La Federació Balear de Transports estudiarà si el trasllat d'autocars des d'Alemanya cap a Palma per operar a l'illa durant les 5 setmanes que durarà la presentació d'un nou model de cotxe de Volkswagen compleix la normativa europea. Els transportistes illencs estan molets amb la decisió de l'automobilística alemanya de dur a ciutat una flota d'autocars per poder traslladar les més de 12.500 persones que durant les pròximes 5 setmanes assistiran a l'esdeveniment en lloc de contractar empreses d'aquí per donar el mateix servei. Aquest és l'esdeveniment més important que s'ha celebrat al Palau de Congressos d'ençà de la seva inauguració.